televisió, és televisió, això. Això és YouTube. Val la pena continuar cantant? Bo, això ho heu de dir maltros. Jo m'ho passo bé, me diverteix. Però si val la pena o no, ho heu de dir maltros, això. Com estàs, públic? Molt bé, no? Jo no sé si érem naltros que ho fèiem bé o el públic que era bo. I feia temps que no venies a Mallorca? No, últimament vinc cada any. A veure, la darrera vegada crec que va ser a Selva Rock. I quina és la teva impressió de Mallorca? Què vols que te digui? Que és una merda, és un cul del món. No, Mallorca és la meva pàtria xica, tio. Però també hi ha merda. Eh? També hi ha merda. Sí, merda també n'hi ha, sí, merda n'hi ha tot arreu, macho. La merda és important la merda en la vida. Què faríem sense merda? Què faríem? No ho sé, però jo quan vaig viure a Formentera, mos quedàvem sense pasta i havíem de fer el que fos. I moltes vegades mos llogaven per anar a netejar corrals de porc. I la merda fins aquí, nen, allà, xap, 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 amb aquella olorosa que fot i aquella cosa, saps? I bueno, allò, jo crec que allò me va revifar. Sí. Parles molt, m'ha sorprès, xerrar tant de la globalització amb un got de Coca-Cola. És que a la Coca-Cola el diu per fora. El que hi havia dintre no t'ho diré. Tu, Pep, i qui comanda en el món? A dintre hi havia pipí. Qui comanda en el món? Vos quatre fills de sa mare que són els que tenen tota la pasta, però que no són els polítics, eh? No. Són els que tenen la pasta. Bé, això veig que realment és un tema que te preocupa molt i que darrerament te'n xerres bastant. És un tema que te preocupa molt i que darrerament sí, bueno, jo el que no entenc és que la gent no se preocupi. A més, això potser ho lligaria en la teva faceta també d'escriptor. Perquè no? Estem a punt del cul lapsa. Bé, això, t'ho volia lligar aquest tema, sí. El tema de l'escriptura, perquè tu també, no només ets cantant, sinó que ets escriptor. I no sé si t'hi consideres, no? Sí, no, sí que m'hi considero, sí. A més, ara, bueno, aquest matí m'han preguntat a la roda de premsa. Bueno, m'han dit, i com és que no fas cançons sobre això? Dic, no, perquè ara tinc ganes d'escriure sobre això. Les cançons es pim-pam, són quatre ratlles, has de donar una imatge molt... Això que després cada qual l'interpreta com vol. Però jo ara tinc ganes de poder argumentar. Ja, perquè hi ha una temporada llarga que vas escriure uns articles setmanals sí, a Diari Avui. Sí. Però ara no ho fas, això. No. Escrius qualque cosa per paper de vidre, una revista digital paper de vidre, que jo he vist que allà has escrit qualque cosa. Però d'una manera normal, perdona, normal no, sinó... No, ara no, això... mira, aquí la gran putada és tenir que guanyar-se la vida, saps? Sí, és una gran putada. I llavors pues, es fa el que es pot i tal, no? I quan les coses van mal dades, doncs llavors m'apunto a un diari per fer articles o el que sigui, no? I aquestes coses sempre són alimentàries. Passa que després, bueno, d'on hi va deixant allà cosetes dites... I bueno, ara tinc ganes d'això, de fer una mica, doncs, una mena de síntesi de les meves idees, les meves pors, les meves... En forma de llibre. Sí. Sí, ja tinc algunes coses fetes i tal, no? Mira, està bé. Els nostres culs ja no suporten més paranoies, ni més pessics, ni més...
disfressats de carícia, ni més manipulacions vestides de junts. L'informador serà el de re en assumir que triomfar el desconsol quan feu volar que l'assassí triomfava. No. Per notava. Aquest algú ha estat treure un dit a la intempèrie.